començarem molt puntual, ja ho sé que... Però ho necessitem, perquè això ho gravem. M'he quedat aquí. Això és la veu del nostre amic Sam. Fins ara hem escoltat... Fins ara hem escoltat unes melodies que va gravar en un disco particular el nostre estimat amic Miquel Arbós i que queda propietat d'aquesta casa perquè la posin sempre. Gràcies. Gràcies, Miquel. Gràcies, Ramon. Lluís, quan vulguis em presentes, perquè no sé qui soc. Quan truco la meva neta per telèfon i li dic, saps qui soc? Em diu, sento que diu, mama, ja no sap qui és. Doncs la connexió amb en Frank va ser arrel de que vaig enviar un missatge de solidaritat amb Santiago Espot quan va ser cridat a judici a Madrid pel tema de les xiulades, i llavors vaig plantejar això, la necessitat de recolzar-lo incondicionalment davant de la repressió de Madrid. I llavors ell em va escriure felicitant-me per la iniciativa i a partir d'aquí hem anat mantinguent contacte. Va estar aquí un dia veient l'espai, li vaig ensenyar la documentació que tenim, que per cert, com que hem anat entrant de gota en gota, perquè jo estic promocionant això de la gota catalana per recuperar la llibertat de Catalunya, per reconstruir la nació i per impedir el genocidi que se'ns està aplicant des d'abans del 1714. Doncs bé, gota a gota he anat fent allà tota una recopilació de documentació, de llibres i tal, que em temo que és potser l'oferta més interessant que hi ha de documentació, tant històrica com actual. Vaig estar fa com un any a l'Òmnium Cultural, entro, li pregunto a la senyora de recepció, la llibreria, sisplau, se'm queda mirant com si hagués demanat una cosa estranyíssima, no? I resulta que a l'Òmnium Cultural no hi ha servei de llibreria. Bé, va estar aquí, vam estar xerrant, més que estar xerrant vaig estar-lo escoltant, esclar, i arrel d'això vam concretar finalment. Ell em va passar l'enllaç a la conferència que va fer a l'Ateneu Barcelonès, que presidia l'acte del Deriver Barrera, i llavors vam anar coneixent-nos una mica més i vam acordar que avui faria aquesta conferència actualitzant la que ja va fer. A mi em sembla que és molt important, dins de recuperar la llibertat, anar superant tota la manca d'autoestima del poble català, i que no és casualitat, després de 302 anys d'estar sotmesos, més 2 segles com a mínim d'haver-nos estat robant, espoliant totes les actuacions de la nació catalana, les conquestes, les obres d'art, etc. Es pot dir, això queda entre parèntesis per un altre dia, però ho anem tractant, que un 80% del siglo d'oro espanyol, per exemple, està traduït del català. Bé, allà he posat una taula amb llibres sobre aquest tema, amb llibres variats, i us invito també a mirar-ho després. Doncs bé, finalment, em sembla que és molt important això, de donar elements de recuperació de l'autoestima, justament per assumir la responsabilitat de prendre la direcció de la nostra vida personal i com a poble. Doncs moltes gràcies, Frank, per estar aquí i endavant. Gràcies, Lluís. Botines. Benvinguts tots. Conec molta gent, sentiu-vos abraçats d'entrada. Gràcies d'haver vingut. Això, com és lògic, ho hem de penjar a internet, constarà que entre tots
els testimonis que hi ha aquí són testimonis que això és veritat i que ho podran veure a tot arreu del món i ho han de veure a tot arreu del món. Aquesta conferència és rebel clau actualitzant la conferència que vaig fer, com diu ell, a l'Ateneu Barcelonès l'any 2012, sembla que era. Al costat meu tenia l'honorable Ribera Barrera i l'editor Josep Maria Vall com a posada i l'escriptor i periodista no arquitecte Xavier Sus Novell. Sé que molts de vostès els temes que avui exposaré són coneguts per les persones que avui hi ha presents aquí. Tot i així desitjo que, encara que sigui només per una frase nova o per una paraula, pugui aclarir i corroborar qualsevol idea i els sigui útil. O sigui, si del percentatge de coses que diré el 90% ja les sabeu, molts de vosaltres, pensin doncs que possiblement l'altre 10% pot ser molt útil. Potser feriré algú, m'agradaria no, però li prego que esperi a finalitzar la conferència i em faci les preguntes que vulgui. Constato una altra vegada que estem en temps d'un aclaparador culte a la mediocritat. Deia Augusto Valera Casas, el meu estimat pianista, amic meu i periodista, que divulgar no vol dir vulgaritzar. Un palau o un temple, encara que sigui reconstruït, no pot esdevenir una pista per jugar al futbol sala o un local d'esbarjo per fer sardinades populars. Per més modern i progressista que hom pugui aparentar. Jo ho deia això fa uns anys. Doncs hem arribat a veure uns carretons de supermercat al forat de les Morenes. El fals progressisme va posar en circulació paraules com xerrar, que van entrar dintre l'ànima del català. Xerrar, diu el diccionari, és parlar molt i sense substància, pel sol gust de parlar, fora de propòsit, parlar fora de propòsit, parlar sense to ni so. Molt millor dir un parlament, una conferència, una taula rodona, un debat, una tertúlia, un col·loqui, etc. Però xerrar ho hem de desterrar. Aquesta nefasta paraula la van posar en circulació els meus admirats progressistes amb un atac de falsa modèstia i segurament amb bona fe per fer veure que eren assequibles i es volien fer entendre davant dels vulnerables i humils, suposadament illetrats, per acostar-se al poble. Anem a fer una xerrada. I va entrar això, se t'escapa. Igual que van fer promocionant el nefast tuteig dels alumnes als professors d'escola. Nefast. Oye, tío, ¿qué nos dirás hoy? Una altra paraula que hem de tindre molt en compte, civisme. Civisme no vol dir no orinar-se al carrer. Civisme, diu els diccionaris, català i castellà, vetllar pels interessos i institucions de la pàtria. No vol dir ser una persona cívica perquè no es fa pipí al carrer. És una altra història. Però per voler treure-li la paraula que no ofenda ningú i dir-li que és un porc, li diu un incívic. No, no és això. Hem de curar la llengua. I ara s'està fent un abús important de la paraula racisme. Un percentatge elevadíssim de problemàtica que se'n diu de tipus racisme no és racista. Té un altre nom. De races a mi em van ensenyar que hi havia la blanca, la negra, la amarilla, la cobriza i la malaya, van dir. Jo crec que això no ho ha canviat, no? Però cal reconèixer que una cosa és el color de la pell i l'altra cosa és el comportament de la persona. Com a color de la pell, jo us puc assegurar que el meu fill amb barba s'assembla més a un taliban que a un suec. I molts nanos que veu pel carrer. Per tant, no és qüestió de raça. Un japonès o un xinès és molt més diferent que un marroquí o un de Tunísia o un de Síria. Molt diferent. Però no hi ha la problemàtica del comportament, que és el que la gent els exaspera. Però en seguida, ets un racista. No, en tot cas,
comportista, diria jo, deixa'm inventar un paraula nou, comportamista o comportista, és el comportament la majoria de les vegades. Després hem de desterrar per sempre que encara funciona l'ara no toca. L'ara no toca és la frase maquiavèlica i perversa que no et diu res, no et diu ni sí ni no, et deixa penjat. I el jo diria, ja no podem parlar-ne, la gent que va parlant i diu que jo diria que... No, has de dir jo dic, jo penso, jo faré. No jo faria, jo diria. Perquè això també et deixa penjat i no et compromet a res. I després hi ha la famosa, cada dia més famosa paraula, diguem-ne. El diguem-ne no et compromet a res. He portat a part unes notes, que no les llegiré perquè és molt llarg, dels senyors diguem-ne. Els senyors diguem-ne, que després de l'11 de setembre del 2012 van començar a intentar parar aquella gernació, a justificar-la i a dir que anirien fent coses que sí, que ja ho havien entès el missatge, i van començar, però han de fer això, han de fer allò, i van començar a una colla de diguem-nes i diguem-nes i diguem-nes, que jo em vaig sumar, mireu, 6 fulles, des del gener al desembre. És els senyors diguem-ne. El diguem-ne és un subterfugi. No pots tu dir una cosa real si dius diguem-ne, aquí vol dir que no és el nom real. Aquí estem amagant alguna cosa. Jo començo aquesta, si la voleu fer fotocòpies, li deixo amb ell perquè veieu la quantitat de paraules, no? De moment vaig escriure jo, sense presses, això del 2012-2013, el nostre govern autonòmic està preocupat des de fa mesos en complir escrupolosament la llei i cal recordar-nos que, mentre s'enfonsava el Titanic, hi havia uns professionals que també complien la llei, la legalitat. Eren els components de l'orquestra que seguien tocant el violí. Tot i així, segueixen navegant en un oceà de paraules i un munt de paraules de passades de pantalla entre diguem-ne i diguem-ne, i són aquestes. I això ho vaig començar a passar per internet el maig del 2013 i vaig haver de parar al desembre perquè hi havia amics meus de l'ànima que se m'enfadaven. No ho van entendre bé, es pensaven que anava per un altre cantó, però aquí estan per als que la vulguin copiar. Fan ternir de veure la quantitat de paraules que es deien per no atacar recte anar cap a la diana, a barraca. També parlaré uns moments de la psicostètica. La psicostètica és una ciència racionalista, és occidental, creada i metoditzada per Carles M. Espinal, silenciat i ignorat i de vegades insultat per la seva trajectòria clarament independentista i contrària als postulats de molts pactistes nostrats. Cal recordar que quan l'Inquisició, si sorties al guió, et deien que estaves embruixat. Amb ell li van arribar a dir gurú. La psicostètica, estimats amics, és la valoració artística d'un mateix en funció de l'equilibri vivencial entre el fons i la forma. El ser humà sempre s'havia parlat d'ell com a creador d'obres d'art, com a pintor, artista, músic, escultor, però com a propi compositor de la seva figura, o sigui, valorar com a obra artística el seu cos, no s'havia examinat ni metoditzat. Deia que és la valoració artística d'un mateix en funció de l'equilibri vivencial de fons i forma manat per l'afany de presentar la figura agradablement bo i harmonitzant-la amb les modes o creences personals. La psicostètica analitza el ser humà a través dels artificis que crea, necessita i fa servir per sobreviure, reafirmar-se i modelar el seu caràcter. Mireu que està lluny això del que li deien a vegades amb ell que era el gurú d'una secta. Perquè l'entenguem ràpidament i sigui com a model, jo sempre explico un cas històric, no me l'invento. Es va fer una pel·lícula d'un cas històric que es deia Becket, la pel·lícula, feia Peter O'Toole i Richard Burton, i es veia que un rei saxó, no sé si era escocès, irlandès o anglès, tant se val, tenia un amic seu que l'acompanyava per anar a les cites amb les senyoretes, no?
Ja sabeu que els reis tenen debilitat per les senyoretes, aquest també, i tenia l'amic que li feia de guia turística, no? I un dia li diu el rei amb el seu amic Tomàs: Tomàs, se m'ha mort el cardenal o l'arquebisbe de Cartamburi, no recordo els noms, tant se val. I tu, com que ets amic meu, et nomenaré cardenal, perquè, escolta, que em portava la contrària aquell home, i tu, com que ets amic meu, faràs el que jo et digui. I em va dir: home, escolta, no em matis, jo no sé ni diament, no sé res d'això, jo et porto tu a les nits a Barrila unes dies. No em preocupis, això t'ho ensenyaran, no em preocupis, faràs el que jo et digui i estaré molt content. Total, que el fan cardenal o arquebisbe, i aquell home que de molt de temps li diu al seu rei: escolta'm, això que estàs dient i fent no està bé. Ja ho sé, Tomàs, ja ho sé, però escolta, no diguis res, perquè diu: no, ho diré a tothom. Home, no ho diguis, que ets amic meu. Diu: no soc amic teu, soc l'arquebisbe de Cartamburi. I el va fer apunyalar. L'escena és dramàtica, no? El seu amic matant-lo allà a l'altar, a punyalades, i el rei plorant, perquè aquell home se li havia transformat en un arquebisbe, en un cardenal. O sigui que la forma, l'envàs de l'esperit, el cos humà és un envàs, i a dintre hi ha l'esperit. Aquest envàs també influencia sobre l'esperit. Depèn de com el modelem, com el mostrem, podem, canviar el caràcter. Aquesta és la història per explicar la circumstància que sempre dic jo. No té res de budisme ni coses d'aquestes, és això. L'Enciclopèdia Catalana diu que ironia és expressar una intenció amb un llenguatge de significat aparentment contrari, com a retret o befa. Sòcrates deia que la ironia és, fingint ignorar una cosa, es demostrava que se'n tenia un reconeixement superior. En Ferrer i Mora deia que la ironia era un tret atípic del pensament català, i Rodolf Llorens ho va negar. O sigui, com sempre els catalans no estan mai d'acord totalment, però jo crec que tenien raó els dos, les dues parts, sempre que s'accepti que hi ha ironies i ironies diferents. La flema i fina ironia, estil anglès, està marcada dins una cultura orgullosa, gran, imperial, llampant, rampant, triomfant, com és de tothom conegut, la ironia d'un imperi, no? La ironia fictícia, hi ha gent que la porta molt bé. Els argentins sempre diuen que la guerra de les Malvines no la van perdre, van quedar subcampions. És una manera de ser irònics sense ser imperials, no? Algú a casa nostra se li ha acudit mai dir, ni en broma, que l'11 de setembre vam quedar subcampions. Ben vist, és això, no? La final es va jugar l'11 de setembre i van quedar segons. És això, no? Sí. És una ironia. La ironia catalana en general té un to, que el somriure del Lluís, no? De lament, un to entre fatalista i poruga. És un sac de gemecs amb somriures, la ironia catalana, que vaig entrellocar quan era petitet, quan vaig veure escrit amb lletres molt grosses pintades "Arriba Espanya", i al costat algú hi va escriure allò a sota que deia "a quina hora". I el 2011, ara fa poc, em va dir el meu estimat Agustí Aranda que en una botiga de la Bordeta hi havia un rètol que deia "es parla català". Frapa això, frapa, et deixa desconcertat. A Collblanc, buscant una farmàcia, un amic meu que viu allà a la vora, no la trobava i pregunta a una farmàcia, diu: sí, coja usted la segunda calle donde está la iglesia, y diu: usted no es de aquí, ¿verdad? Diu: sí, soy de aquí. Diu: no, usted es catalán. A Collblanc, Hospitalet, a la Torrassa, no? Com vols tenir una ironia quan tu te n'adones que ets tantes coses diferents i no ets res, no? Quina classe d'ironia pot tenir un català que no hi ha manera de treure-li del cap l'11 de setembre del 1714? No pot fer-hi més, són 300 anys anant del corredor de la mort a la cadena perpètua. Ara es mataran? No, viu, cadena perpètua. Cuidado que es mataran, cadena perpètua. I anem així tots aquests anys. Hi ha hagut moments en què s'ha sentit a punt de ser eliminat de la capa de la terra, el català. Jo vaig portar una obra escrita del professor a Tel Aviv, allà a Israel, i dic: guardeu-la aquí, perquè si un dia ens eliminen del mapa, sapigueu vosaltres el per què. Qui està explicant? Continua el català espantat, terroritzat. Ho dissimula,
Vull dir, fem calçotades, els gegants, els castellers, som els millors, però es nota encadenat. De vegades hi ha catalans que estan encadenats en cadenes d'or, però en cadenes. El tutor Frank Bernspeicher va publicar un llibre, això ho portava a l'Estel de Mallorca l'any 97, on deia que si el Tercer Reich, Adolf Hitler, hagués guanyat la Segona Guerra Mundial, ja s'havia disposat la deportació de població d'origen català, independentment de la seva ideologia i del seu estatus, cap a camps de concentració al nord d'Àfrica i el posterior repoblament de la terra catalana amb gent vinguda d'altres terres d'Espanya. Ningú m'ha desmentit aquesta notícia. Carrasco i Formiguera, em recordo de la seva filla petita, que és molt amiga nostra, catòlic fins a la mèdula, fugia dels rojos radicals que el volien executar i va ser fusellat per un catòlic de 7 soles, en Franco. No va dir jo, el enemigo de mi enemigo es mi amigo. No, no, no. La unitat era més forta que la ideologia i que la religió. El meu primer sogre es deia José Montes Mantilla. El pare de la meva primera dona, Lola Montes, i l'avi de la meva primera filla, Irene Dubé Montes. Bé, aquest home m'explicava als anys 60 amb un somriure. S'havien conegut amb la meva sogra a Berga, no? Ell anava a les mines, em sembla, a treballar a les mines de figos. I m'explicava, jo en un grup, que un dia estava en un grup, no sé exactament en quin moment de la guerra, no sé què, que ens anaven a pelar, anaven a matar. I jo vaig poder demostrar que era de Palencia, d'Aguilar de Campó, ho vaig poder demostrar i em vaig salvar. I ho deia amb un somriure de bona persona, era un home excel·lent, una boníssima persona, no? I vaig poder dir, ja veus, jo per poder demostrar, i diu, no, això és de Palencia, del barri d'Aguilar de Campó, a casa de la Maria, no? I algú va dir, este no abate, este no català. Com et queda el cos quan sents això? Com et queda el cos? I aquesta disfunció fa que la ironia del català sigui molt peculiar i molta gent d'aquest país i una gran majoria de polítics, quan volen ser irònics, acaben sucumbint i adquirint un aire de majordom, de submís pusil·lànim, d'espantat, d'alicaigut, com deia el Batista i Roca, de masell, domesticat, de mansit, de complexat, de trinxat, d'humiliat, de postrat, d'encongit, com deien Serra i Moret, de tímid, aire de vençut, a voltes masoquista, en complexa complex de l'estat espanyol i en moltíssimes ocasions amb força d'oci d'autoodi, que és molt pitjor que la síndrome d'Estocolm. Prat de la Riba, recordem, va escriure un llibre intitulat L'art de deixar d'ésser criats. Després insistirem en això de l'autoodi. Algú ha dit que molts dels nostres polítics sense oratòria semblaven l'Eugenio. Ara aquesta tarda en sentia uns amb aquell acento que tant molesta a la meseta. I encara que actualment estan més envalentonats, alguns continuen semblant l'Eugenio, però cridant una mica més. Només cal recordem-ho tots, la imatge del català venedor de vetes i fils de la pel·lícula La Escopeta Nacional. És demolidor. Quan aquell pobre català que vol vendre porters automàtics ha de pagar una caceria, no sé quin poble, i ha d'invitar el ministre perquè li faci echi una mano en Madrid per a veure si pot vendre els porters automàtics aquells. El tio paga tot, la caceria, li pega el peu, li volen pispar la dona, un desastre. I dos tios allà comentant amb el ministre aquell, diu, ese tío parece gilipollas, però com és català, jo estava al cinema i vaig dir, me'n vaig, com és possible que aguantem això? És que, com és català, pot semblar un gilipolles, tranquil·lament. I és una pel·lícula que té molt d'èxit, i el bo que el Berlanga va dir, és la realitat. Clar, a Francesc Macià no li he sentit això, Ara, estava envoltat de pusil·lànims. El dia que va d'haver d'acceptar l'Estatut, recordem que va dir allò el dia més trist de la meva vida. Ell volia la independència. Més líder que ell, no? Tenia talla de líder. Recordem sempre aquell acte que l'haurien d'ensenyar als col·legis, que li van dir, senyor Macià, a Sant Andreu hi ha un cinema ple de gent cridant «Muera Macià».
I ell diu, anem cap allà. Va agafar el seu fill, això li va explicar el fill, estem amb el professor, no? I se'n va anar a Sant Andreu, ell sol, ni Mossos d'Esquadra ni guardaespatlles, ell sol, era un militar. I arriba allà, al cinema aquell, puja a l'escenari i diu, aquí hi ha algú que vol matar Francesc Macià? I al cap de 10 minuts, un quart d'hora de parlar aquell home, tothom va acabar cridant visca Macià. Això s'hauria d'ensenyar als col·legis. Això. I no altres coses. Oficialment tenim la imatge de poble gasiu, oficial, ranci, avar, una mica pagès en el sentit figuratiu i pejoratiu. Una imatge de sexuats, sense glamour, anticonceptiu. Ara bé, muy trabajadores, això sí, això de moment encara no ens ho han birlat, oi? Els acudits i xistes que en diuen de bars i de gasius sempre se'ns repartíem amb els jueus, anys i anys. Ara els jueus juguen amb un altre equip i els carreguem tots els acudits són per nosaltres. La marató de TV3 cada vegada fa més diners que tot Espanya, imagineu-se. Hi ha aquí guiris al meu cor, molts catalans que em diuen recaudem més que tot Espanya. Potser en el fons pensen a veure si ens treuen el San Benito de mesquins i avars. No. Els catalans d'ara els vull descriure amb aquell acudit que jo barrejava sempre, barrejo les meves actuacions a la gala pública, barrejo una cosa amb l'altra per anar dosificant, que explicava jo que havíem de guillotinar 3 persones, un italià, un francès i un català, posen el francès, posen el cap i baixa la guillotina i es queda parada a 2 dits del coll, ja s'encalla. Home, queda lliure, l'home content se'n va, venen els tècnics, posen oli, greix, la proven, clas, ja va bé. L'italià també, pom, ras, es torna a quedar parada a 2 dits del coll. Torna a vindre els tècnics, més oli, més... I ara la proven, ara talla, vinga, el català. I el català diu, jo voldria morir mirant el cel, encomanant-me la moreneta i cantar el virolai. Posa com vulguis, posa el cap a la guillotina, mirada de dalt, i 1, 2, diu, un moment, ja he vist la Maria, és d'aquell cargol d'allà que està fluix. I era cert, el van apretar i van haver la guillotina. Aquest és el lliri. Són legalistes. Doncs, oficialment tenim aquesta imatge. Com podem canviar aquesta imatge? Això és motiu d'una altra conferència. No de l'avui. Tot això està encastat a l'ànima catalana, sigui de la casta social que sigui, manant-lo cap a una espècie d'esquizofrènia negativa i autodestructiva. Fa el paperot, se sent desprotegit, dissimula, però queda palès que se li nota que té una assignatura pendent. Una assignatura pendent. És un miracle que no hagi sucumbit com a poble diferenciat, quedant totalment diluït o assimilat. De vegades està a una passa de l'autoeutanàsia, sense adonar-se'n, no ho sap, però està a punt d'ell mateix d'emportar-se al cementiri. Es troba entre l'Espanya i la paret. La veritable ironia queda molt tocada o anul·lada. En èpoques determinades de la història occidental, el català segurament estava normalitzat i la seva ironia devia ser homologable. Parlo de l'època dels almogaves, per exemple. A Turquia, em ve dit algun savi que les mares diuen si no menges això et cridaré un català, com aquell que crida l'home del sac. Hi ha una llengua d'aquestes entre eslava o albanesa, no sé què, el diccionari diu català, brutal, vol dir brutal. O sigui, devien fer bo, no? No sé si això creure-m'ho o no, m'ho va explicar gent que en sap molt, no? Però sí que em crec, i és cert, que els catalans tenien el ganivet lligat a la taula amb una cadena. Això està a la història, o no? No podien sortir amb el ganivet al carrer, I l'obra escrita de Miquel Unamuno, el capítol Barcelona, publicat a la Nación de Buenos Aires, deia Barcelona, la felonía, jactancia y agresividad de Barcelona. Era belicós quan calia, estava més normalitzat. Ara tenim molt de seny. Què és el seny? El seny no és timidesa, amics meus. El seny vol dir sentit comú. Si una persona t'insulta sense motiu, obrar en sentit comú seria contestar-li contundentment o omplir-li la cara de punys si fos necessari i possible. O
no s'enfadeu amb mi, Ara bé, si en lloc de reaccionar així, quan t'insulten d'aquesta manera, sense motiu de res, gires la cua, tot fent cas a la veu d'un tal senyor Seny, que et va dient, va home, va, aquest que t'ha insultat és un mal educat, un groller, un ignorant. Deixa-ho estar, no cal ni contestar-li, no et posis al seu nivell, vinga, anem. Aquesta actitud no és assenyada, té un altre nom, i no gaire bonic. Segles d'imposició han desconfigurat l'ànima dels catalans, privant-los d'una veritable i desacomplexada visió del seny. A l'any 76 jo ja explicava un acudit al Burbujas, entre cançó i cançó, que explicava que anaven dos catalanets pel carrer, el Jordi i l'Arnau, i veien dos xoriços obrint un cotxe. I dius, mira, Jordi, dos xoriços obrint un cotxe. Què? Els diem alguna cosa? Diu, no, que ells van dos, nosaltres anem sols, tu. Anem. És trist, però riem. Ells dos, i tots són dos només sols, no? Fa 3 setmanes, Nació Digital, el diari, publicava la denúncia d'un catalanet, un català. Era una família, va denunciar, que rebia amenaces de mort per parlar en català al bullying Pedralbes. Això ho he llegit segurament als WhatsApps. Un home li va dir, oye tu, catalán de mierda, ¿qué tienes en contra dels espanyoles? Aquell home, que anava amb la seva dona i els seus fills, en primer lloc va dir, és una broma, no? Què és això? Aquest tio està de broma, és una broma pesada, però és una broma, no? I no li va donar més importància, a si mateix. Total, tot i així, de seguida es va donar que la cosa era seriosa. Motiu pel qual va preferir no fer cas a les paraules de l'home, a l'espera de l'evolució dels esdeveniments. Això ho porta el diari, Així que et diuen això i tu esperes l'evolució dels esdeveniments. L'agressor, en veure que la víctima no reaccionava, va seguir insultant-lo amb frases com tots els catalans són uns fills de puta. La parella va preferir marxar del lloc amb els nets. Però l'home esbarrava el pas sense parar de dir-li les paraules malsonants. A mi no me vais a echar de Cataluña porque si no os voy a cortar el cuello a todos. Jo no sé què va pensar aquell home. No sé si va pensar, si li pego un cop de puny, què val un judici per un cop de puny? No ho sé. Vaig amb la família, anem a dinar, m'espatlla el dinar aquest tio, tinc demà d'anar a treballar, i haig d'anar a un judici. Jo què sé què va pensar? La qüestió, que no s'hi va tornar. També podia pensar, potser és un familiar d'un ministre, pot ser que estigui lligada, que sigui del règim, i em pot costar cara això, perquè això ho portem a l'ànima. Això ho he viscut jo, que el veies atrevit, podia dir, aquest és paisano del comissari del districte, per exemple, no? Esclar. Tinc la sort que el meu fill Víctor sap artes marcials i kickboxing, i el lladre que li volia prendre el mòbil encara corre. A les pel·lícules jo sempre he vist que el bo pega més fort, el bo guanya la partida, dispara millor a la diana i agafa 2 o 3 dolents i els fa trossos. Ara, què passa? Els bons no hem de saber fer valdre la nostra bondat i hem d'estar en mans dels dolents, per exemple, no? Ho tenim equivocat i ho amaguem darrere la paraula seny, i no és seny. El major desprecio és no hacerle aprecio. A mi m'havien dit de petitet la meva família, no em facis cas, el millor no fer-li cas, és el millor despreci, deien, no? Doncs no. S'ha d'ensenyar arts marcials als col·legis, ho deixo penjat. La valentia s'entrena, ja ho crec que s'entrena. Vostès facin pujar un torero valiente i salidoso a 25 metres d'alçada dalt d'un castell d'aquests dels xiquets d'abans i mira baix i es fa caquetes als pantalons, segur, i puja una enxaneta perquè l'han entrenat. La valentia s'entrena, la por també. Sembla que a Catalunya hi ha els pacifistes més pacifistes. De tots els pacifistes que es fan ja es fan.
no suporten la baralla. Són els primers promotors de la pau mundial, al preu que sigui. No sé qui va dir el poble que prefereix la pau a la justícia no mereix ni pau ni justícia. No sé qui ho va dir-ho, però per aquí va la història. Molts catalans cometen l'error d'anar sempre a favor del més dèbil. Una malaltissa predilecció pels dèbils de tot el món, encara que potser molts d'aquests dèbils no tinguin raó o puguin ser uns malparits. Això no ho saben, no? Això li pot costar caríssim al català. Tinc por que no reaccionarà fins que no vegi els forns crematoris encesos davant els nassos. Però tant se val. El dèbil sembla que ha de ser sempre una bona persona i els hi troben totes les gràcies del món, per rares i caduques que siguin. Molts dèbils, si poguessin, penseu-ho bé, t'esclafarien la vida, i us puc donar notícies i exemples del que a mi m'ha passat. I us parlo d'una persona que sap molt bé el que significa ser un dèbil, un pobre i un humil, amb els meus pares sobrevisquent espantats després d'una guerra civil en la que ell va lluitar al front republicà, el meu pare, amb un carnet de la UGT a la butxaca, i ella, ma mare, donant sang en directe a les trinxeres dels soldats ferits de l'exèrcit republicà. A l'encems que jo, el 25 de gener del 39, havia estat esperant un camió a la Diagonal, que no va arribar i que m'havia de portar cap a la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques. No m'han d'ensenyar a ser humil i pobre a mi. Podeu suposar les poques converses familiars sobre el tema amb el soroll de fons de les llàgrimes i plors de veïns i veïnes als que els hi afusellaven algú familiar. Mentre el meu pare, parlant de les seves penúries al front, anomenava a un tal Negrí, tot remarcant que es fotia l'arròs sense les pedres i cucs que tenia l'arròs que es menjaven els soldats. I fent anar el cap a un cantó i cap a l'altre, acabava dient una olla de cols. Allò era una olla de cols, que traduït vol dir una casa de barrets. Voleu que ho tradueixi més clar? Muñoz Espinal deia que el català ha de lluitar per masses causes perdudes i tenen poca confiança en la victòria a casa seva. Li van fer creure que Catalunya és una regió rica i, per tant, hem d'ésser solidaris a Tetermon amb tothom. Orgullós de ser el motor d'Espanya. Ole, som el motor d'Espanya, No hem de ser cap motor de ningú. Hem de ser el xòfer de nosaltres mateixos. L'únic piropo, muy trabajadores. En català, de les piles de pan. I per això fa tants segles que estem trencant rocs. I quan tenim els pans, encara cridem, passe per aquí que ja estan els panes preparados. I se'ls emporten i no els veiem mai més. I quan vas a buscar un llonguet encara et diuen que entres llorado. I està passant. Encara ara. Vostès saben que la més gran riquesa d'un col·lectiu humà és el servei de les persones. I el que es fa no és el petroli o el gas, la riquesa d'un poble. És el servei de les persones. El petroli és una porqueria que fa molt bé les collites. És el servei de les persones que ha de conformar una determinada manera de comportar-se, de viure i conviure col·lectivament i que resumirem amb el nom de cultura. Jo seré solidari amb qui vulgui. No per decret, a la força té un altre nom. S'ha de dir sempre això. No em parlis de solidaritat com en cobres un impost. Això no és solidaritat. L'impost és solidari, és la marató, per exemple, no? Si ajudo el veí del costat de casa meva, he de saber com es gasta els diners dels meus ajuts. Quin ha estat el seu comportament per haver arribat a l'extrem d'haver-lo d'ajudar i si pensa fer l'esforç que jo he fet per poder ser solidari i poder ajudar a altres persones o per tornar-me els diners que li vaig donar que els necessités jo. Dir todo el mundo es bueno és ser un lliri o un primo. Volen acabar amb les desigualtats. El catalanet es creu qualsevol teoria solidària encara que vingui de 500.000 quilòmetres lluny. I la realitat vivencial d'on han nascut aquestes teories no sigui ni molt menys la mateixa que la nostra. La taca roja s'està estenent per Catalunya, deia el Maragall. Però, Pasqual, a veure, la taca roja, espera, Pasqual, Catalunya,
un poble de botiguers, de comerciants, d'empresaris espavilats per guanyar-se la vida a casa i a qualsevol lloc que vagi petar el món. Resulta que la seva gran virtut és ser el lloc on es defensa a mort el proletariat mundial i on el braç esquerre sempre s'ha de barallar amb el seu braç dret fins a arribar al caos. I mira que hem estat caòtics. A Cuba ja fa molt de temps que el Raúl va dir o cambiamos o nos hundimos. Que ara estava viu el seu germà. Molt de temps que va dir això. El meu avi, el meu savi, ja va dir fa molts anys, el darrer lliri, creient en aquestes teories que van canviant de nom, morirà a Catalunya. Som uns lliris totals, perquè la carn és dèbil, no comptem amb això. Les teories i els partits polítics i les històries, sí, però hi ha el ser humà pel mig, i la carn és dèbil. Escolti'm, un senyor que se'n va anar en un viatge a no sé on, va caure en mans d'una cambrera en un hotel, ho va saber tothom, i va deixar de ser president del Banco Mundial, de l'FMI, el Dominic Strauss-Kahn. Una senyoreta, una cambrera, ja veus tu, si és dèbil la carn. A pocs dies de morir en Franco va venir el rei Campechano, pocs dies, a Barcelona, i ens va parlar en català. Tots els lliris contents. A mi tot em va causar l'alegria, però home, això, esclar, és una altra cosa, no? És un altre comportament, no? I el meu professor ens deia, te recordes? Miri si era fill de mala mare el que s'ha mort, que aquest sembla bo. No vaig dir, carai, aquest home em sembla que l'encerta. Lliris, Rússia, bressol de la llibertat. Fa 48 hores, estomacava a Moscou a milions de persones que demanaven llibertat d'expressió. Jo escoltava Ràdio Moscou, quan era petitet, i per participar a la vaga de tramvies, posant petardos a les vies, i rebia ordres allà, huelga general, catalans, espanyols, todos contra la dictadura, libertad, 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 libertad. Resulta que a Rússia estan pagant a la gent, es veu per televisió, perquè demanen llibertat d'expressió pacíficament, per denunciar la macrocorrupció del vicepresident del govern de Putin. Ple de mafiosos està allò, multimilionaris. Però quanta gent van matar el dia d'abans, que van anar a la Sibèria i van pelar quants? 30 milions per fer net. Dic, anem a fer net i comencem de nou, una altra vegada, allò, enèsima vegada, tots iguals, vinga, tu. Aquell pobre desgraciat del Pol Pot matava que portava ulleres, no em sembla? Per deixar-ho net. I sempre no compten que el ser humà té la carn dèbil. A 3/4 del mateix està passant a la Xina. Milionaris, botiflers d'aquells corruptes. Fa 4 dies, José Sacristán es mostrava decepcionat per lo de la Bankia i deia, i ho vaig sentir per ràdio, en el comitè d'empresa havia comunistes i socialistes. Com és? Tenien una targeta Targeta blanca. Perquè la carn és dèbil, senyors. VilaWeb fa 48 hores denunciava que a l'Ajuntament de Barcelona hi havia un senyor que es diu Ricard Fernández Ontiveros, que ha anat de l'Ajuntament a la Generalitat oficialment i després empreses privades d'habitatges i fer construccions i no sé què, alternava i deia puertas giratorias. Si això ho fan els dolents sempre, els que ja coneixem, doncs a l'Ajuntament està passant això. L'Ajuntament dels purs, dels perfectes, no? El savi meu deia, l'esquerra mai governarà perquè quan et puja el poder es torna d'aretes. Jo potser ho vaig trobar una mica exagerat. Com veurem més endavant, sé per què ho dic. A Catalunya, ara parlo, a Catalunya és l'únic lloc del món on la dreta no és nacionalista. Com és això? Tots els països del món la dreta és la més nacionalista. Ultradreta i dreta, com és que a Catalunya? Què passa? Que la dreta no és nacionalista, que és peruga. Què passa? Se'ls ha de dir amb ells obertament, vosaltres sou uns esclaus com nosaltres. Se'ls ha de dir, quan insulten a Catalunya, us insulten a vosaltres també, encara que estigueu forrats de diners. Quan l'avió aquell
de Germanwings va caure, allà els tuits i tot això deien 90 catalanes menos. I hagués pogut viatjar l'Oliu allà, i hagués pogut viatjar el Feiner. I hagués dit, un català menys. Dius, no veus que anem al mateix bar com això? No veus que els fons crematoris d'Auschwitz i entraven els potentats jueus i els miserables jueus? Entraven juntats, que no veus això? Dieu-s'hi, diguem-ho-s'hi. Ja podeu tenir diners. El que no podeu fer és autoeliminar-vos com a catalans. Perquè quan gireu la cua allà a Madrid us diuen el catalino. Per més diners que manegeu, senyor Feiner. Aquest és el tema del meu proper llibre. Veuràs si tens ganes d'editar-lo. Senyor Feiner, d'esclau a esclau, parlem. A l'honor a alguns potentats catalans, recordem el senyor Joan Bautista Cendrós, gran mecenes, que té una història molt bonica perquè vulgui saber-ho, i que el senyor Boadella el va escarnir amb aquella famosa obra La increïble història del Dr. Floyd i el Mr. Pla. Aquest home era un barber i va crear una crema d'aftershave Floyd que va agradar a tot el món i va fer milionari. Doncs vegis el senyor Boadella, l'enveja que tenia, no podia dir-ho, no? Però sabeu que la va apallissar en aquesta obra el Dr. Floyd i el Mr. Pla. En parlarem de la Boadella. Lo social i l'independentisme. Manifestacions sindicals, manifestacions per obrers desocupats, proletaris, vulnerables, en risc d'exclusió social, etc., apleguen 10.000, 20.000, 30.000, 50.000, 60.000 persones, a vegades. Els independentistes, quan ens hi posem, anem d'un milió a dos. És més fàcil ser independentista que ser dels que volen la igualtat total de la gent, no? És més difícil trobar la igualtat. Ja ho estic dient, és dificilíssim, perquè hi ha això de la carn que és dèbil, no? Són més factibles les independències que les igualtats en tots els terrenys, perquè hi ha 200 nacions només al món, i d'igualitàries em sembla que n'hi ha una i mitja. Corea del Nord, alguna més n'hi ha? Venezuela? No sé, jo què sé. El que més ja no consta, no? I penses, ostres, és difícil una nació igualitària o un grup humà igualitari. Molt difícil perquè no ho aconsegueixen. I quan aconsegueixen, a cap d'uns anys, pom, cau com un castell de cartes, oi? Jordi Pujol. A Catalunya, de presidenciable pots passar a empresonable o afusellable. El senyor Pujol va estafar la hisenda espanyola per no declarar diners del seu pare. 10 milions, 4, 6, 10, 30, no sé quants. Està amagat com un conill dalt d'una muntanya, el posen al costat dels grans estafadors mundials de totes les èpoques. I jo li vaig proposar, indirectament, a mi no he parlat, però a gent que li digui que el que havia de fer un president de la Generalitat, el pujar al poder, un president, el que sigui, és comprar-se un Kalashnikov, tenir-lo al despatx, un cotxe blindat i calarons a fora. Perquè els 4 presidents que van haver-hi abans que el Pujol, em voleu dir com ho van passar? Molt malament. Alguns d'ells van morir a fora, i altres a la presó i altres abusellats. Doncs, fem com l'Allende, tu. L'Allende tenia un fusell, no? Per què no el pot tenir el senyor Pujol o el senyor Puigdemont? Perquè les gasten molt mal aquella gent. Perquè el 23 de febrer aquell 1,65 m d'home estava sol a la Generalitat, i el Tejero el tenia apuntat, i solet, i devia dir, ara què faig? Ni una pistoleta tenia, ni un mosso d'esquadra. Això d'entrada. I després hauria de dir, també li vaig missatge, aquests diners que jo he estafat a la hisenda espanyola els donaré regalats a la hisenda catalana. I no ho diu. I prefereix estar com un conillet allà amagadet, que no surt perquè s'esposa que li diguin de tot, a vegades els seus propis militants. Deixeu-me ser irònic, perquè l'any 1977, aquí en testimonis, jo demanava cada dia públicament al meu local, amb el meu show, que es construís
s'organitzés una escola de xorissos i guaperes als països catalans. Això va dir-ho un dia a l'inefable Girauta, que es recordaria de client. Esto que és client, dic jo, no? Allà, Girauta, al Burbujas, l'any 77, i ho recordava per televisió. Ja ho va dir un músic que no va dir que ja està mort, no va dir-ho, però amb la cara pagava, no? Que deia que s'havia de fer una escola de xorissos. Clar, perquè són uns xorissos de poca categoria. Només el Millet i el Montull. Sembla que es parla de 30 milions, 35 milions, 40 milions, que per nosaltres, imagina't tu. Però és que l'Antonio Roca del Caso Malaya es parla d'1.500 a 3.000 milions. És que a les Eros d'Andalusia, amb 2 presidents imputats, 3.000 quilos. No 30, 40, no, 3.000. Que la Gürtel no han trobat encara al final d'agafar gent. El Dioni, el famós lladregot que va robar un camió de les finances d'un banc i s'ho va polir tot allà al Brasil, el van pillar, el van portar cap aquí, va estar un temps a la presó i al sortir li van fer una pel·lícula. Una pel·lícula! Sí senyor! I el senyor aquest del pentinat encominat, com es diu, el Mario Conde, aquest va estar a la presó i al sortir estava pontificant sobre ètica i comportament humà a les televisions de tota Espanya. I la Pantoja surt cantant i la gent se la menja i està a la presó. Per lladre. S'imagineu que la Núria Feliu hagués robat diners i hagués estat a la presó. I sortís ara i la gent l'abracés pel carrer. No ho trobaria molt estrany, no? Doncs això passa. Això passa i per això voten a qui voten. L'Urdangarín i la seva dona suïssa subvencionats, la revista Hola els hi pagarà una portada entre de por, un pastor, que en diuen. Quina mena de veritable ironia pot tenir un col·lectiu nacional amb aquesta motxilla tan plena de normalitat a l'esquena? Més que ironitzar es dedica a reivindicar i a lamentar-se al sac de gemecs. Un poble malalt, un poble d'esclaus. Ningú pot fer de tu un esclau si tu no penses com un esclau, va dir el Martin Luther King. Un esclau no pot ser autènticament irònic. Necessitem una cura de cavall, una cura que et sacsegi l'ànima, una cura psicològica. No estem malament de salut, que mengem malament o estem malament tuberculosos, no, estem malament d'aquí. Estem deteriorats. És un problema psicològic. Deia jo fa 4 anys a l'Ateneu que un malalt pot guarir-se primer ha de reconèixer que està malalt. I hi ha malalts que per no escoltar la crua realitat de la seva malaltia i l'esforç que haurien de fer per guarir-se, canvien de metge. Els catalans saben el telèfon de les dones maltractades, però queda palès que no saben el telèfon dels pobles maltractats, tal com diu Laura Martí avui aquí present. Però al damunt tinc la sensació que si tinguessin aquest telèfon de les nacions maltractades, una part de ciutadans no hi trucaria. Crec que intueixen en la mirada i el to de veu dels seus propis assenyals dirigents, no tots, que estan tan espantats com ells. La por s'encomana. Soc d'un país on de la por en diuen seny, ens recorda Ricard Colom des del País Valencià. S'ha d'admetre que la por està plenament justificada. El maltractament sofert és evident, però s'ha de reconèixer que hi és. Quan jo vaig estar a la plaça Sant Jaume, que venia el senyor Mas de no sé quina reunió de Madrid, estava a la plaça així i entrant al Palau un ciutadà, un català amb una senyera: president, sense por. Un ciutadà dient-li al capità, sense por. No és el capità que ho ha de dir als soldats, això. Què passa? Li feia un favor, li deia que dir: ei, jo amb tu, sense por. Sembla que el de descarregar la passada motxilla s'ha de deixar per més endavant, que és una manera diabòlica de dir sí però no, ara no toca. La gent pensa, ha pensat molt de temps, això ho deia jo a l'Ateneu, si els assenyats que estan dalt diuen que ara no és possible, deu ser que o tenen un roc a la faixa o saben alguna cosa que no saps. I el camí, que és la nostra normalitat, ara podria portar-nos, tal com ells diuen, a la vora del precipici, o una tràgica aventura perillosa, a un final frustrant i patètic.
i catastròfic. Com si des de Felip V s'hagués viscut passejant per un jardí de flors i violes i no en una perpètua aventura supermacabra. Només cal consultar els llibres de història del bàndol que vulguem. Tanco el parèntesis, això deia fa 4 anys. Tot i així, ara que sembla que les coses han evolucionat, per un cantó ens diuen allò de l'assignatura pendent, que s'han de fer les coses molt ben fetes. Veurem com acaba aquest perfeccionisme, no? I simultàniament uns altres diuen allò de l'assignatura pendent, que per buidar la motxilla i normalitzar l'esperit dels catalans, per poder ser lliures, el més urgent és solucionar lo de la pobresa energètica, lo del risc d'exclusió social, lo del sense sostre, lo dels vulnerables, i actualment s'hi afegeix lo dels refugiats de tot el món. No serà uns i altres, no serà allò que deia la meva mare, la guineu quan no es pot haver diu que són verdes? Fa 70 anys que escolto aquesta cançó. Franco als vulnerables els deia los econòmicamente débiles. Lògicament que pensava que la culpa d'aquests pobres desgraciats la tenia el caudillo. Per solucionar el problema de l'habitatge, aquell dictador va agafar i va construir la mina, Bellvitge, Sant Cosme, Ciutat Badia, Santa Maria de Barberà, Ciutat Meridiana, Cornellà, Santa Coloma, etc. Però 70 anys més tard estem igual. Què passa amb aquest fenomen? De qui és la culpa? Del caudillo també. Què passa? Què és aquest fenomen que no ho comprenem? Doncs, senyors, que arriben nouvinguts. Sempre estarem en dèficit. Si tenim les portes obertes. Però això, sempre hi ha llocs del planeta que es porten vulnerables, Sempre n'hi ha, i cada vegada amb més facilitat. No ompliràs una galleda d'aigua que està foradada, mai. Un nen de 4 anys que dius omple la galleda i diu papa, està foradada, això no ompliré mai. És impossible omplir una galleda que està foradada. És que això és elemental. A Andorra i a Suïssa no hi ha pobres perquè no deixen entrar, senzillament, no? Però esclar, si volem, proveu d'agafar una sèrie de persones que ho passen malament, les ajudeu, les feu això i això, i a cap de 15 dies tindreu 40 a la porta. És que és lògic. Perquè m'han d'enganyar a mi, m'han de dir han de fer un esforç, haurien de fer allò, perquè no ho fan bé, perquè aquests són uns interessats, perquè els bancs i les caixes, no sé què. Per què? Si no és això. És que cada vegada, quan el ser humà veu que allà regalen un torronet, se'n va cap al torronet. Com és que això no ho diuen d'aquesta manera? Ho haig de dir-ho jo, un músic, però si és més clar que l'aigua, això. I vostès i jo preguntem ara, els que volen solucionar tanta pobresa degut a l'anomenada crisi aquesta que hi ha hagut, no? Fa 10 anys o 12, quan hi havia allò que en diuen l'abundància de les vaques grasses, quin inconvenient hi havia per proclamar la independència? No hi havia aquesta desgràcia que hi ha ara, diguem-ne, no? Quina excusa hi havia? I fa 20 anys, i en fa 30, i en fa 50. Cal llegir els nostres historiadors per veure quins inconvenients i perills hi havia d'abans. Pell de gallina, és que els catalans, com deia en Sancho Espinyol a Victus, a l'hora de marxar corrents que hi entraven les tropes enemigues, que hi havia problemes d'aquests, que us volien salvar això de la Déu. Són molt recargolats, deia el Sancho Espinyol, no? La televisió ens porta cada dia la queixa de sempre, en boca dels nostres escollits. No tenim competències, no tenim diners, no ens paguen, ens deuen, no volen, incompleixen pactes, compromisos i acords que vols, no són demòcrates, no tenim competències ni per establir els horaris comercials, no per fer armes, no, ni per els horaris comercials. No tenim competència ni per proposar el preu del conill de l'engròs, senyors. Ni per un simulacre de votació. Hem de negociar amb la gent que no ens deixa tenir res, perquè som, com ho deies tu, som els encarregats, qui ho deia això, el Ramon, els encarregats de la gestoria.
Som la gestoria amb els encarregats. No es pot negociar amb aquesta gent, perquè són els inventors del negociado. Ells van inventar el negociado. Negociado de pasaportes, negociado de actas sociales, públicas, no sé què, negociado. Te'n vas a negociar i diuen, està negociado, ja ha passat. És com entrar a un restaurant i en lloc de comedor digui comido. No, amb un inventor d'aquests no els pots anar a convèncer de que has de negociar. Muñoz Espinal, això ve de lluny, cap allà als anys 50 va bescantar amb Vicenç Vives, quan pontificava que el català anava del seny a la rauxa. La rauxa és un atac, com desborrejat, no? L'arrebato, la enajenación, que diuen allà a Madrid, no? Tocat el bolet, no? Per tant, els catalans necessitaven la Guàrdia Civil per aplacar-nos els nervis. Més o menys esquematitzat, això ho devia dir el senyor Vicenç Vives, no? D'aquest vicentvivisme també ve la falòrnia de que som un país pactista i negociador, una terra de pas, i tothom s'hi queda. Això que som antipàticos, secos i avaros. Si fossin perfectes, sense corruptes, seríem inaguantables, la veritat. De no és un quart que fossin simpàtics i generosos, perquè és que no hi cabríem a Catalunya ni drets. Ara som una terra d'acollida. Vam agafar uns llibres d'història a Egipte, no sé on, i hi havia un mapa del món i posava Catalunya, terra d'acollida, les terres, escritures sagrades. Per tant, tenim l'obligació d'acollir a tothom. Molt bé. Una gran majoria de polítics nostrats amb aire i somriure de suficiència, que això sí que ho tenen, aquest aire de superioritat, fixeu-vos les televisions, amb aquest somriure d'estar per sobre d'aquesta cosa tan banal com és l'estat espanyol. Nosaltres som demòcrates i riuen amb aquest somriure tan sospitós, no? Han intentat administrar la mirada de l'autonomia catalana els darrers 30 anys. Són fills declarats de les teories de Vicenç Vives, que han resultat un fracàs escandalós, segons declaracions per fi d'un dels seus més fervents seguidors, l'expresident Pujol. Ja era hora, senyor Pujol, ha vist la llum, un fracàs estrepitós. L'Enric Borràs crec que ho vas comentar en un preciós article al butlletí de l'Estudis Colombins, no? S'ha de fer un homenatge a Muñoz Espinal, que va lluitar ell solet als anys 50 contra tota aquesta colla de catalanets, la majoria dels quals han governat amb aquesta teoria: país d'acollida, país pactista i país que necessita la Guàrdia Civil per calmar-nos els nervis, que són molt arrauxats. Ja veieu aquell pobre del bullying Pedalmes, com el van insultar i com se'n va anar coquinat. Nem. Efectivament, ni terra de pas, ni terra de pactistes, ni res. Deia Muñoz Espinal que no cal confondre pactar que claudicar, ni el seny en parlar en veu baixa. I tot parafrasejant la dita d'Antores i Baixes, que va dir: Catalunya serà cristiana o no serà. El meu mestre sempre, que l'escolti encara, deia: Frank, Catalunya o deixa de pagar a Madrid o no serà, deia ell. Què direm de la rauxa? Home, de rauxat a casa nostra se'n veuen poquíssims, i gairebé sempre són simplement silenciats i amagats pels assenyats, que són més, i normalment gaudeixen d'un minipoder delegat i otorgat pels mandarins a Madrid de l'Imperio, a canvi de no esvalutar el galliner de la colònia. Qui són els mandarins? Els mandarins són de tot arreu, no són els mandarins o espanyols d'ofici, que em deien ells, no? Són aquells que pensen el mundo se divide en dos, espanyoles i infieles, igual que els imams, no? Aquesta trepa es cuida, com els imams a les mesquites, d'eleccionar la tropa, o sigui, el poble espanyol, tot blasmant dia i nit de tot el que faci l'or de català. Com a prova no cal que els hi recordi la mala bava que descriuen certs mitjans de difusió televisius per a tertúlies incestuoses, i ens posa de relleu contínuament la malignitat i perversitat dels catalans, encara que ells per salvar la cara en diuen de los nacionalistes catalanes. Vull deixar molt clar que una cosa és la casta és per sang, o la noblesa. El mandarín és una altra cosa, són els colonitzadors d'ofici que arriben tot arreu al poder, a mamar del poder,
i invadeixen Catalunya de funcionaris, servidors claus, i són els que sobreviuen i mamen de les dictadures, hi hagi república, hi hagi monarquia, hi hagi el que sigui. Allà estan ells, de tot arreu venen. I l'altra cosa, finalment, són les migracions internes o externes de persones que arriben a Catalunya expulsats o exportats de les seves terres per la manifesta ineficàcia total d'aquells mandarins, incapaços de crear riquesa per donar feina a la seva gent, que han viscut i viuen arrapats al poder, hi hagi dictadures o monarquies, i explotant les Amèriques com quan en Espanya no se ponia el sol i ara que no se pone ni la sombra, esquilmant territoris peninsulars de tothom conegut. Aquesta crosta políticos, oligàrquicos, social, viuen encastats a Puerta de Hierro, a la Moraleja, a la Florida, a Somosaguas. Les més pobres d'aquest col·lectiu són les germanes Koplovich. I us vaig a confessar ara una cosa meva que no surti d'aquí. Molts polítics catalans que tracten amb aquests mandarins, crec que secreta o inconscientment estan com enamorats, subjugats, seduïts per ells. Hem de creure amb el embrujo, el duende, el tronío, la prosopopeya, la oratoria, la altaneria, el empaque, el señorío, la gracia torera, el fascino que diuen els italians. Sí, existeix això. Recordo aquella broma de la postguerra, que hi havia una gana a Madrid enorme, gana mortal, i li van penjar un rètol a aquell Neptuno que era davant aquella estàtua que deia o me dais de comer o me quitáis el heredad. I penses, gràcia torera, amb la gana que hi havia. No és cap caparrada. Fa 4 dies ha mort en Chuck Berry, un rockero internacional. Tothom aquí, s'ha mort Chuck Berry, un savi, un rei del rock. Aquest home, el seu currículum, se li va escapar era un abusador de criatures. Ell, tant se val, li perdona a la gent, perquè estan fascinats per quan canta rock and roll. És que el ser humà és un ser fascinable, subjugable. Per què no creuen vostès que anant a Madrid amb aquells l'embrujo, el tronil, l'empaque, tot això, els nostres queden disminuïts i queden subjugats, jo en dic enamorats, no? No hi ha dones que perdonen els seus marits que les maltracta? Jo he sentit per ràdio, que l'anaven a enganxar i la tia diu, a mi marido ni tocarlo. He sentit jo, em diré, però és possible. Estava embruixada aquella dona, subjugada. El ser humà és dèbil i és subjugable. I pensem que aquella gent que va allà veu aquells països amb aquella pila de medalles, aquelles gorres, i queden encongits. I arriben aquí, mira un pa amb tomàquet, anem a fer una calçotada i una caragolada. Però arriben allà i veuen aquells palaus, aquells tios allà, pam, mirant així, i pensen, que no se despierta el león. I al mateix temps queden subjugats. Això m'ho dic en secret, no ho dieu a ningú, això, no? Per molts catalanets, compartir negocis vol dir també compartir sopars. Se'n van allà, sortides de barrila, a cacera femenina, a vegades, nocturna, amb un amic pendenciero, bravucón, postinero, campechano, simpaticot, que té la potra d'encantilar a les senyores de tal manera que el catalanet té la confiança de que podrà sucar el molindo gràcies a l'amic aquest, tan postinero. Soy un truán, soy un señor, cantava ella, un truán, ja serem truans. No te preocupes, Jordi, yo te miraré esto en el ministerio y te lo soluciono en un periquete. Vamos a cenar. I ja coneix, em porta de barrila, a comissió, lògicament, no? I el català diu, quin tio, quin poderio que té, tu, com tracta les ties, a veure si que la sucré avui aquesta nit. Pregunto, hi ha catalans que no poden viure sense Espanya? És un amor ocult? Això és nou, Un Barça sense el Madrid? És possible? Podrem sobreviure? En Boadella
Jo li dic, senyor Badella, és el més significatiu d'aquest autoodi que arriba a l'enamorament, que és que el militar que l'havia de defensar d'aquell judici de la Torna, judici que li posaven, la querella era dels militars, doncs el seu defensor era un militar, del mateix uniforme, de color caqui, amb les mateixes medalles, amb la mateixa llengua, i diu, a Boadella, d'aquell abogat defensor, tenia una voz varonil redonda. Hòstia, amb això, jo mai m'hi he fet amb un tio si té la veu rodona, de veritat, mira que conec amics. No he pensat mai, té una veu rodona, mai. Una dona sí, però un tio, doncs sí. Una voz redonda. Y un porte altanero, con la cabeza erguida en todo momento. Parecía que aquel hombre no había mirado al suelo nunca. Va quedar fascinat del seu abocat. Se'n recordeu? Els nazis portaven aquelles gorres amb una visera que havien d'anar així, perquè si no hi veien, va trobar aquell altanero. Parecía que nunca había mirado al suelo. Va quedar fascinat aquest home, el Boadella. Ho escriu ella, no m'ho invento jo, Ens manen des de fa segles, con dotes de mando, con el mandamás, personatge molt important aquest, el mandamás. Allà sí que ho tenen clar, allò que hi ha hagut sempre dirigents i dirigits, Aquí encara volem fer-ho tots junts, no? Però que allà tenen clar que jo mando, tu després i tu després. Van per jerarquia. Separem-nos per pietat. Ara que podem separar-nos, atès que no ens poden disparar impunament com sempre han fet, qualsevol dia munten un espanyèxit, marxen d'Europa sense pagar el deute, ja ho han fet diverses vegades, i tornen a poder disparar impunament. Ara bé, un cop lliures, preparem-nos la nostra defensa, perquè intentaran colonitzar-nos de mala manera de seguida que puguin altre cop. Recordem l'any 1948 a Israel. I aquí tanco la meva confessió. Ara ja podeu divulgar-ho, això altre. Catalunya camuflada. Ja ho deia en Voltaire, i ho tinc escrit en una frase en un disco que vaig gravar a l'any 86, que es deia Independència, i que vaig presentar a la discoteca més pija i més in i més pedralbes que pugui haver-hi a Barcelona. Allà, els hi vaig fumar pels nassos el disco. I la frase que portava en el disco deia Voltaire: Catalunya podria prescindir de l'univers sencer, però els seus veïns no poden viure sense ella. Però la Catalunya la camuflem. Les seqüències viscudes. Als anys 60 es volia fer un SEAT que sigués Barcelona i no es va poder fer, perquè deien que en molts llocs d'Espanya el nom aquest de Modelo Barcelona que no el comprarien. I ara tampoc. Narcís de Carreras va dir allò de som el que som i representem el que representem. Casa-ho, no? Camuflant. El Barça és més que un club. Cridem tots, i si tu has d'explicar a un estranger, al final acaba dient però és un club o un club i medio? Perquè no sabem explicar exactament. Ja ho sabem el que significa, però costa explicar-ho, m'entens? Perquè cadascú s'inventa el que pot, no? Que el mateix Pujol va dir un dia Catalunya és Catalunya. I a Madrid van dir no he dicho nada. Una evidència, no? Una perogrullada. I aquí van dir, ho ha dit, el president ho ha dit, el tu ja m'entens, funciona, perquè anem camuflant-nos contínuament. El camuflatge no se'n salva ni estaments ni institucions. Empreses importants, Gallina Blanca era en català i en castellà. Banca Catalana era igual en català i en castellà. Club Catalunya, no podien, Òmnium, Auditorium, Fòrum, Franciscàlia, Nominàlia, Gas Natural, és igual a les dues llengües, Critèria, no posen ni criteri ni criterio, Critèria, la caixa, RAC, que són uns esclaus amb cadenes d'or, RAC per entrar a Espanya, posen RAC Automòbil Club. No, home, posa RAC Real Automòbil Club de Catalunya, no. I si posa RAC sol, tampoc, per què? Perquè diran, què quiere decir eso? I han de dir Catalunya. Home, vendrem menys. Que si posarem RAC Automòbil Club. Per què s'ha posat Automòbil Club? Si ho diu les inicials ja, m'entens? I són rics,
tenen el mateix... Són esclaus igual, exactament igual. Anirien al forn igualment, se'ls hi ha de dir. Això comporta una situació d'estrès angoixant més o menys com es trobaven els homosexuals fa anys. Manu Militari havien d'aparentar sexualment tot el contrari del que eren. Els homosexuals anaven amagadets com anem amagats nosaltres, en aquest aspecte, camuflant-nos. Una societat que de camuflar-se no pot ser veritable, autènticament, diàfament irònica. Va camí de quedar-se tocada de l'ala per generacions. És molt... de carn estèril, el que deia jo, i és molt difícil i molt incòmode ser amic dels radicals. Ser amic d'en Joan Ballester a l'època que li cremaven la llibreria, li posaven merda i allà li pintaven porqueries a la... Era molt difícil ser amic d'en Ballester, amic de gent d'aquesta. Era més fàcil i més còmode ser amic, camuflar-se i ser fer-se simpàtic i amic d'un ocupant xulesc y simpaticot, que no te preocupes que eso lo arreglo yo en Madrid con un cafelito. I li passaven les angúnies de quan aquest poble català anava a vendre productes per a Espanya, es trobava amb tendes que deia prohibido la entrada a vendedores catalanes. Ens camuflen els independentistes. Et duc ara. Aquí a Catalunya no mora cap independentista. Són com els xinesos. No mora cap. Ens els mengem amb tortellini d'aquells, amb arròs tres delícies. Aquí mora el senyor Tal i és un escriptor. El senyor Joan Solà és un lingüista. El senyor Ballester era un llibreter. En Casals era un violoncel·lista. En Joan Oliver, aquest, el Joan Fuster, escriptors, però independentistes no se'n mora cap. No existeixen. Màxim que posen era compromès amb el país. Nosaltres mateixos ja ens camuflem, no? Vam haver de pagar, quan va morir el professor, una pila de pessetes al diari Avui per dir ha mort un independentista. Va pagar tota una pàgina, no? Que va lluitar tota la seva vida per l'independència de Catalunya. Va morir d'una tanta cor de sofrir, de veure com anaven les coses als anys 80 i 90. Pels poquíssims grans mitjans que van publicar la seva mort, amb lletra petita, va morir un grafòleg i un psicòleg, camuflant. Irònics, tocats de l'ala. L'any 77 va venir un Tarradellas. Li van dir, no diguis catalans, digues ciutadans de Catalunya, recordeu això, no? Ciutadans de Catalunya, per què no pots dir catalans? Home, perquè ja hi ha gent que és de fora i potser si dius catalans no... Ciutadans de Catalunya, allò en plan internacional, no? Camuflant-nos, no? Quan el senyor Pujol i el senyor Barrera havien de presentar un llibre a l'Ateneu fa uns quants anys, no van poder-ho fer. Va haver una invasió de gent perquè la Barrera sembla que deia sense poder polític total no es podrà assumir la llau de forasters que estava arribant a Catalunya. I es va organitzar un pollastre monumental pels mateixos que van aconsellar Tarradellas els ciutadans de Catalunya. Els dos presidents van ser abordats per uns senyors negres, per uns africans, amb barretina, cridant a la cara, insultant amb el Barrera, racista, racista, som catalans. Aquests els van enviar els mateixos que li van dir al Tarradellas que no digués catalans. En què quedem? Què quedem? L'honorable president Barrera va respondre contundentment, assenyadament, amb totes les seves forces. Va desafiar aquella tropa caminant tot sol pel carrer sense voler la protecció de la policia espanyola, arriscant-se la pell, ferm i decidit, amb un parell. L'únic que va defensar, l'única persona que va defensar allà era, em sembla, la senyora Parrillo, que estava allà aquella tarda, no? El va defensar. I els altres, Intereconomia, la televisió, i la boneta mediàtica, llançant vius insults contra en Barrera, la classe política i mediàtica nostra, restaren en un assenyat silenci, o avalant la catalanitat de la barretina, i sense donar la cara pels dos presidents vexats, no van poder presentar un llibre, no una Kalashnikov, ni un llibre. En què quedem? Catalunya hi ha ciutadans o catalans? Tots són catalans
quan convé, i quan no convé hi ha ciutadans de comunitats diferents. Existeix la comunitat marroquina, la pakistaní, la xinesa, la catalana. Som una comunitat més de les que hi ha a Catalunya. Som ciutadans de Catalunya. Com és que quan els hi convé són catalans tots? Aquí està la gran mentida i estafa de certa ideologia política que no sap com sortir-se'n. Com han aconseguit els nostres dirigents tants anys camuflar aquest cas tan vergonyós? Alejo Vidal Quadras, bèstia negra, portaveu dels mandarins, deia que els nacionalismes identitaris són un càncer. Escolta, el DNI que porto jo diu nacional de identitat. Justament porta les dues paraules que ell diu que és un càncer. El president Maragall va ser insultat pel senyor Ibarra d'Extremadura, oficialment, i va dir borratxo, oficialment, des del govern, borratxo. Només l'Agustí Aranda, un independentista extremeny català, li va plantar cara a l'Ibarra i li va dir de tot. N'hi ha per quedar tocats de l'ala davant de tant estoïcisme, senyors, per no dir una altra paraula. L'autoodi és com el complex del sargento Chusquero, que arremeten contra els reclutes i es caguen les calces quan arriba el capità. Això és el complex del sargento Chusquero. Això és aquest autoodi. El paradigma de model d'autoodi és el senyor Boadella, envejós. Catalunya, ella està a Madrid ara. Se'n van a viure a casa del primo de Zumosol, a Madrid. I se'n guardarà ben bé prou de mofar-se de la Virgen de l'Almudena. Se'n guardarà prou d'enfotre-se'n de la Macarena o del Real Madrid o de la Duquesa de Alba o d'Esperanza Aguirre o dels caciques inquisidores pícaros i soplones que hi ha a Andalusia i tenen la gent en un estatus quo econòmic i social dramàtic anys i anys, o almenys així ho venen cada dia des d'allà. I allà no tenen els burgesos catalans, a Andalusia no hi ha burgesos. Badella no parla dels mandarins, no parla del Prosegur, Securitas Direct, Alarmas, Vigilantes de Seguridad, propietat de la família de Jaime Mayor Oreja, menor cerebro, que amb la inseguretat pactada sota taula vigilen sense gaire èxit fàbriques, parcs, carrers, magatzems, botigues, urbanitzacions, camps, edificis, trens, hospitals, cementiris. Tot vigilant. Multimilionaris. Sense aplicar el famós I+D. Sense pensar, ni investigar, ni crear res de res. No parla d'ells, el senyor Boadella. Parla dels burgesos catalans. Mayor Oreja, menor cerebro, que un dia va dir, Mayor Oreja, algo se ha hecho mal, referint-se al cas català. I jo vaig pensar, home, ja era hora que veiéssiu que s'ho passat tots, no? No. Algo se ha hecho mal, va afegir, les hemos dejado la cuerda demasiado larga. Això em fet malament. Aquests són els veïns intocables pel senyor Badella, que són capaços d'anar a París a veure si poden imputar per col·laboració amb banda armada a Maria Antoni Eta. El senyor Badella sap que els mandarins i la seva tropa exhibeixen per les televisions de tota Espanya atracadors i dragots de guant blanc personificant i donant lliçons d'ètica amb l'aureola d'estrelles al costat de figuretes de llenguatge barroer i putrefacte als programes de telescombraries amb més audiència de l'Estat i que a ell, tan savi com és, li haurien de fer vomitar. Doncs bé, el senyor Badella vol ignorar que els productors d'aquests programes estan connectats íntimament amb el partit antiburgès del carrer Nicaragua de Barcelona de fa 40 anys, que quan no mana no para de demanar més diners per l'educació. No obre la boca el senyor Badella, només parla de la burgesia catalana i dels empresaris industrials catalans aprofitats, explotadors d'immigrants i mà d'obra barata. Abona el camí perquè els mandarins explotin la corrupció catalana i és Catalunya quien roba a todo el mundo, no somos nosotros. Van bramant, ho estan aconseguint. I parlant de la burgesia catalana, pregunto, quin futur tenien aquells forasters que van arribar als anys 40, 50, 60? Van venir a fer Gran Catalunya, com diuen alguns perversos, o fugien dels cacics inquisidores, pícaros i soplones com les duqueses d'Alba?
vete allí que hay trabajo, no t'hi deien. Jo pregunto, el trabajo què és? Una planta? És un pi? És un fruit especial? És un fenomen de la naturalesa, el treball? O el treball el creen les persones? És un fenomen atmosfèric, és Déu. No té cap mèrit la gent que crea llocs de treball. Els han de fusellar perquè creen llocs de treball. Què farem? I pregunto, si aquests empresaris d'aquella època, molts d'ells eren obrers inclús emancipats, autònoms, que compraven un taler a 10 minis a Alemanya, i la mare i el fill i el net anaven fent teixint mitjons i samarretes tot el dia, s'haguessin negat a ampliar les fàbriques, botigues, per evitar donar feina als forasters, perquè no diguessin los hemos explotado, no queremos que vengáis a trabajar, perquè luego diran que os explotamos. Què hagués passat? Quins insults haguessin rebut? Què els haguessin dit? Canalles, xenòfobos, criminals, crueles, racistes. A l'escola, si obliguem a aprendre el català als forasters, la immersió lingüística, som doctrinaris nacionalistes, amb Z, Si no ensenyéssim el català als forasters, per no fer-los nostres, de casa nostra, seríem acusats d'excloents, nazis, racistes i sectaris, per no donar als nouvinguts les mateixes opcions d'escalar a llocs de treball qualificats. Així que, te pongas com te pongas, et toca el rebre. És molt trist adonar-te que facis el que facis serà sempre el dolent de la pel·lícula. Passa com aquella història dels jueus que tenien la culpa de tot, de la Segona Guerra Mundial, de lo que passa a Palestina, los judíos de la crisis, los judíos de la Primera Guerra Mundial, del hundimiento del Titanic. I un diu, no, el Titanic no van ser jueus, home, que va ser un iceberg. Diu, bueno, iceberg, Spielberg, Rosenberg, Goldberg, tots jueus, no? Som aquests, tenim la culpa, facis el que facis, tenim la culpa de tot. En aquesta vida, si t'han de dir una cosa, almenys ho has de ser-ho. Perquè si no ho fas i t'ho diuen, van a ser-ho. Hi havia fa temps uns catalans, anem a triar uns catalans irònics, modèlics, històrics, aquesta doleria. Agafem un producte català autonormalitzat. Li deien que consumia truites. Francesc Pujols, soc un enamorat d'aquest senyor jo. Creador del surrealisme de Linyà. D'aquell que, em sembla que, ni sembla que malament, va anar a la frontera aquí a Catalunya del Nord i va trobar una colla de catalans, el poeta Carner i no sé qui més, que estaven reunits per suïcidar-se. Baixaven els alemans per dalt i Franco estava pujant per baix i van suïcidar-se. Què feu? Ens escanyem, ens estem al mar, amb un gas, què sé, no? Suïcidar-nos. Però què dius, home? Què dius? Si un dia arribarà que els catalans tindrem pel món i ho tindrem tot pagat. Dic que els hi va dir això. I aquells homes els van refer i van salvar la vida, no? Si no ne vero, he ben trovato, no? Però un tipus d'aquests. Era un home que s'enfrontava amb els capitostes de la falange y quan van a tener los papeles que usted se marchó de España. Sí, ¿por qué se marchó usted? Si no tenía nada que esconder. Yo mire, como había tanta gente que se marchaba, tenía miedo de quedarme solo. Així va. Home, aquests tenia ben posats. El seu fill, el Faust Pujols, vam tenir el goig de tenir-lo moltes vegades allà. Jo el tenia també de client, de pacient, amb la seva dona, la Josefina Vallescà, no? I em deia, sembles molt el meu pare, no? Amb això del surrealisme, perquè jo feia vídeos que eren surrealistes, no? I aquest home em va explicar un dia mig que va estar al Museu del Prado amb la seva dona i el conserge, a les entrades, jo veure que parlava en català, els va posar entre ells i usted me podía haber dicho que eran catalanes, però jo els catalans, el que es va pentinar, que van quedar pobrets, fantastes, no? I jo penso, jo vaig dir, si hagués sigut el teu pare, Faust, le haguessis dit a aquell tio i haguessis dit, no le hemos dicho que éramos catalanes para darnos importancia. Aquest és l'estil. M'entens? Aquest és l'estil. No amagar-se com un conillet a les muntanyes. Un Kalashnikov. I calarons a Andorra perquè ser president de la Generalitat és ser afusellable. Aquella placa que hi ha davant del monument a Francesc Pujols al Museu Dalí la van fer col·locar uns quants dels aquí presents amb penes i treballs perquè l'alcalde no tenia nassos de posar-la i finalment la van posar. Aquella placa de marbre per la història. El pensament català rebrota sempre, sobreviu als seus il·lusos enterradors. Jo no vull deixar passar ja per acabar el que han fet molts amics
meus i deixebles de Muñoz Espinal, que és proposar un plebiscit. El senyor Encarnar Parreño, en Joan Subirats, Antoni Gomis, Santiago Espot, no sé si vas anar-hi tu, jo vaig anar-hi un parell de vegades a acompanyar-los, fent centenars i centenars de quilòmetres, sense cap subvenció. Vam fer aprovar l'any 93 una moció a 52 ajuntaments per demanar al Parlament que organitzés un plebiscit amb la pregunta següent: voleu una Catalunya independent vinculada a Europa, o separant-se d'un estat intermediari que duplica els seus impostos i dificulta la seva vida política? Per això. Aquest plebiscit, per cert, aquest anunci ens va costar una pila de diners, senyors. Doncs aquest plebiscit no es va ni proposar al Parlament. El Muñoz Espinal deia que en el terreny de les ideologies aquí ens manca caràcter. No ens falten teories, ens falten homes o dones. Per no oblidar, i ja acabant ja 5 minuts perquè hem comentat 2 minuts tard en començar, per no oblidar mai, Manuel Serra i Moret, amb el seu llibre Ciutadania Catalana, va deixar escrit, com a bon socialista català, el següent: l'Estat que com a Espanya s'adjudica per missió la propagació de la fe catòlica sense que es trobi ni un sol cristià, l'Estat que perd miserablement un imperi providencialment pervingut, que perd la personalitat internacional, que sosté a punta de llança les castes feudals, el latifundi, les servituds, l'estagnació econòmica i la fam de la immensa majoria de la població, com a institucions permanents i invulnerables. No és un estat nacional, ni sociològic, ni un embrió d'estat de cap mena, sinó una empresa de cretins, una reserva de retardats que el món es guarda com a experiència única. I com a Torna deia, els catalans no hi tenim res a veure i la nostra culpa només radica en no haver fet els sacrificis necessaris per desfer-nos d'aquesta pestilència. Un socialista que no l'anomenen, ni crec que aquest llibre el tinguin a la venda allà al carrer Nicaragua. Per no oblidar, senyor Iceta, som uns desagraïts. Jo he demanat ja que es posin sobre les piles per homenatjar la gent que ha sofert, com en Ballester, com en Batista i Roca, en Josep Guia, tu mateix, que has sofert les embestides del nacionalisme de fora, i que no els agraeixi ningú. No ens agraeixen ni haver tingut anys la bandera al balcó, que està caient a trossos. No han dit gràcies catalans de posar les banderes, no ens ho han dit els nostres dirigents que cobren de nosaltres també, no cal dir-ho, no sap greu que acabi, però de dir gràcies per decorar els balcons, ho diem nosaltres particularment, ells no ho diuen, no diuen poseu-les, però doneu les gràcies almenys, no donen les gràcies. Jo pensava, i amb aquesta quantitat de gent crec que estem donant massa temps a l'enemic. Portem 5 anys de retard. Ens han colat a l'arroixisme a palades, ens han colat a l'arroixisme a palades, que va entrar aquí a sang i foc el primer dia dient els burgueses catalanes que exploten a los... Una altra vegada, tio, o el llenguatge del segle XIX. I m'han dit, para, tio, i ha parat, i ara és podéis votar. No me gusta que os marxéis, però podéis votar si queréis, caramba, que demòcrata no. Ens l'han colat i ens han dit mig ànima. I per què l'han deixat colar? 40 anys assajant i encara diu que hem de fer-ho bé. No porten 40 anys assajant. Hem d'ensenyar els Mossos d'Esquadra a posar multes abans de ser independents. En lloc de la P i la R han canviat i ara estem de la R a la P. Seria tràgic que quan siguin madures aquestes coses que he dit jo, la guineu que no les pot haver, diu que són verdes, seria tràgic que quan siguin madures se les emporti una altra democràticament i es quedi la guineu amb un pam de nas i ens l'haguem d'enveinar democràticament davant d'un 45-55 a favor dels altres, com a Escòcia. Aquesta ambivalència em fa pensar en la situació Manelic, com va batejar Muñoz Espinal el que està passant. Recordeu Manelic, aquell home que
confiava en el seu amo, el senyor Sebastià, i al final descobreix que és el que li vol picar la dona i l'acaba matant. I diu, he mort al llom. Jo de moment dormo amb un ull obert i rezo com mai havia resat. La corrupció a Espanya no s'hi juga la independència. A Catalunya ens hi juguem la independència. Per això juguen tant amb això. Ells poden dir, somos tan buenos y la justicia española es tan buena que incluso nos acusa a nosotros, ya ves tú que somos y nos meten en la cárcel por 4 días además, a este, no. Però que ho facin amb els catalans. És la nostra independència que ens hi va. Amb ells no s'hi va res, ja es refaran. Sempre s'han refet. I pregunto jo, i me'n vaig, pregunto jo, aquella entrevista del nostre president amb el Rajoy l'any 12, pregunto, un dels dos li va dir a l'altre, dame tiempo? No ho sé. Tot el món obert. Si vaig errat, que Déu em castigui, i a més, aniré i tornaré de Montserrat a peu, com a penitència, caminant. Tocant aquest tema, deixeu-me dir als unionistes, per si un dia ens veuen per internet els unionistes, que ens vegin i ens dir, no passarà res amb la independència. Comprovarem com és el veritable caràcter de la veritable ironia dels catalans. Jo tinc amics i familiars a Alemanya, a França, a Itàlia, a Madrid, a Guadalajara, a Oviedo, als Estats Units, i no tinc cap problema per seguir estimant-los i visitar-los encara que no visquin al meu país. No votin igual i no parlin la mateixa llengua. O no hi ha fronteres, no hem de renyir amb ningú, siguin de Milano, de París, de Galícia, de Madrid o de Berlín. Seguirem units per l'amor a la humanitat, perquè estimant les persones, encara que no estiguin dins la teva circumscripció política, cultural o règim econòmic, és estimar la humanitat. Perdoneu l'apassionament, però esmenant la paraula de Jean-Paul Sartre, us he de dir que no vull dir com ell que la vida és una passió inútil, sinó que la vida sense passió és inútil. Moltes gràcies. Moltes gràcies.